Bloc 4. Jesús, el Fill de Déu, va viure entre nosaltres. Jesús deia: ha arribat a vosaltres el regne de Déu. Evangeli de Sant Lluc, capítol 11, verset 20. En Jesús, Déu s'acosta als homes. En ell es fa present el regne de Déu. Ara, amb Jesús, humil i senzill, home entre els homes, arriba la pau, la justícia, la veritat, la vida, l'amor i la salvació. S'ha complert el temps i el regne de Déu és a prop. Convertiu-vos i creieu en la bona nova. Evangeli de Sant Marc, capítol 1, verset 15. Jesús ens anuncia la bona nova, l'Evangeli. Déu Pare ens comunica la bona nova de la salvació per mitjà de Jesús, el seu Fill. El centre de la bona nova és l'anunci que Déu és el nostre Pare. Ell ens estima i vol fer un món nou, el seu regne. Qui creu aquesta bona nova sap que està a les mans de Déu Pare i tracta tots els homes com a germans. Jesús recorria els llogarets, els pobles i les ciutats de Palestina. Anunciava a la gent la bona nova. Déu és el meu Pare i el vostre Pare, i tots vosaltres sou germans. No tothom acull la bona nova de Jesús, perquè per acollir-la s'ha de tenir un cor net i confiat. Qui confia en Déu espera en les seves paraules i desitja que la veritat i l'amor estiguin entre els homes. Qui confia en Déu pot comprendre i acollir la bona nova que Déu, per Jesucrist, vol salvar els homes. El cor de la predicació i de la bona nova de Jesús són les benaurances. En les benaurances, Jesús proclama feliços els pobres, els misericordiosos, els qui sembren la pau, els qui tenen un cor bo i net, els qui no s'avergonyeixen de ser els seus amics i els qui són perseguits per causa seva. Llegiu l'Evangeli de Sant Mateu, capítol 5, versets del 3 a l'11. Un dia Jesús va dir: us enalteixo, Pare, perquè heu revelat als senzills tot això que heu amagat als savis i entesos. Evangeli de Sant Lluc, capítol 10, verset 2. L'Església ens continua anunciant la bona nova de Jesús que està escrita en els 4 evangelis, segons Sant Mateu, Sant Marc, Sant Lluc i Sant Joan. Jesús, escoltant l'Evangeli, us escoltem a vos. Us donem gràcies perquè en els evangelis hi trobem les vostres paraules i les vostres obres. La bona nova ens omple d'alegria i ens il·lumina, perquè també nosaltres passem per la vida fent el bé. La bona nova per a l'home és l'anunci de Jesucrist, Fill del Déu viu.